és una imatge antiquíssima, de les imatges processionals antigues que hi ha al món, per dir-ho així. És un maniquí articulat, s'utilitza el mateix protocol que s'utilitzava l'any 1600 per vestir les reines, és a dir, el protocol de la Casa d'Àustria. Per tant, la imatge, la Mare de Déu, la reina, està tancada en una habitació, li treuen els seus vestits ordinaris, li posen els vestits de gala perquè pugui sortir la processó aquests dies que venen, i mentrestant els cortesans, és a dir, els congregants dels dolors, la gent que hi vol assistir, a fora, perquè esclar, la reina està amb roba interior amb les seves cambreres, no? A fora reciten poemes, canten cançons en llaor de la reina. Els 7 vestits blancs representen la creació. La Mare de Déu, a dintre d'ella, porta a Jesús, que és el que ha fet tota la creació. El vestit negre representa la fe, la nit espiritual, que ho cobreix tot. Cada peça, el cinturó és el símbol de la virginitat. Cada peça té un simbolisme, però es manté perquè té el seu sentit, culturalment, etnogràficament, a part del sentit religiós, és una cosa que té el seu interès per la ciutat. Sí.